És un dret que tenim com a ciutadans per fer-nos més democràtics, exercir aquest dret que representa que fa uns quants anys que se suposa que tenim, i també perquè d'alguna manera hem anat evolucionant en alguns aspectes sobre democràcia participativa. A moltes ciutats i poblacions de Catalunya s'estan fent PAMs, plans d'acció municipal i desenvolupaments comunitaris perquè els ciutadans de cada barri pugui decidir com per exemple serà el parc de davant de casa seva o quina construcció és més adient, si el pont s'ha de fer o no s'ha de fer. Em sembla que és un dret més, i en aquest cas un dret molt essencial com a ciutadà, decidir el dret a la llibertat d'un poble per mantenir viva la nostra cultura, que crec que és un dret molt vàlid, i la nostra llengua, que és un tret identitari molt important en una cultura. Tothom a votar el dia 13 pel dret a decidir, el dret a la democràcia i el dret a la llibertat.